Els tractaments de radioteràpia han millorat significativament. Són tractaments més precisos, de més qualitat, més eficàcia. Hem incorporat tractaments de radioteràpia guiada per superfície, amb un sistema d'infrarojos capaç de detectar tota la superfície de la pacient i assegurar que es manté la mateixa posició durant tota la sessió. Hem incorporat sistemes per al control del moviment respiratori, que ens permeten administrar la radioteràpia en la fase d'inspiració forçada, que és el moment en el que la separació entre el cor i la mama és màxima i, per tant, ens permet reduir de forma significativa la dosi a nivell del cor. Fet que és molt important si tenim en compte que aquestes pacients també fan tractaments combinats amb hormonoteràpia, quimioteràpia i altres tractaments sistèmics que s'associen a un risc de cardiotoxicitat. Aquesta precisió, conjuntament amb unes característiques radiobiològiques particulars del càncer de mama, ens permeten reduir el temps global de tractament de la pacient, passant de més de 30 sessions a 20 sessions, 15 sessions i, en alguns casos seleccionats, fins i tot 5 sessions. Estem guanyant qualitat i també els pacients guanyen qualitat de vida.